Bon dia. Doncs Ciutadella comptarà amb l'assessorament dels tècnics de la Direcció General d'Emergències i també de la Conselleria de Cooperació Local de Menorca en la redacció del Pla d'Autoprotecció de les Festes de Sant Joan de Ciutadella. Així ho ha manifestat avui el conseller d'Administracions Públiques, Juan Manuel Lafuente, i el conseller de Cooperació Local de Menorca, Juanjo Pons, en una reunió mantinguda fa escassos minuts aquí a l'Ajuntament de Ciutadella. Aquesta ajuda es durà a terme per evitar errors i endarreriments en la redacció d'aquest pla d'autoprotecció amb l'objectiu que estigui redactat i també aplicat abans que comencin les festes de Sant Joan del 2015. Aquesta ha de conjugar el que és la festa tal qual la tenem entesa des de fa moltíssims anys i les necessitats de protecció que hi pugui haver. O sigui que això és un treball és complicat i és difícil, però pots cercar una empresa especialitzada perquè mos ho faci. Aquí no se tracta ni de modificar la festa, ni d'espais tancats, ni res.